En la agenda del cap de setmana, el pabelló poliesportiu de l'Aldea va viure dissabte un concert solidari per recaptar fons contra les malalties rares. Enguany, els beneficis obtinguts van destinats a la Fundació Noelia de Camarles, concretament per l'Adrià, un xiquet de 5 anys, que li van diagnosticar la malaltia de distròfia muscular congènita amb dèficit de col·lagen 6 quan tenia només 3 anys. Es necessiten 170.000 dòlars per començar el projecte d'estudi de la malaltia als Estats Units. L'acte solidari va comptar amb les actuacions de Cheik, El Mafio, Metabolé, entre altres. I esperem que aquesta nit, se recauden bastants diners per poder col·laborar en la Fundació, ja que la Fundació, per poder començar el projecte, la fan falta 170.000 dòlars per poder començar la investigació contra aquesta malaltia que a dia d'avui no té cura.